Bueno, ja està aquí de nou l'esdeveniment més petardo de la tele. Gent estrafalària dient coses absurdes i un munt de friquis que els diuen les gràcies. Efectivament, parlo de les eleccions de Barcelona! Repassem ara els millors temes d'aquesta campanya amb el número 7, Ada Colau i Ernest Maragall. Una parella que està condemnada a pactar i que combinen pitjor que uns leggings amb pajarita. No eres tu qui governarà Sant Jaume. Al número 6, un socialista més soso que un entrepà de bledes. Ningú no donava un duro per ell, però ha reflotat a les enquestes. Jaume Collboni amb el seu Congratulations! Congratulations and celebrations. Quan vaig saber que Manuel Valls venia aquí. Congratulations and gabachations. És tan paquet que em donarà molts vots a mi. El número 5 ve de Harvard. I només ha baixat una vegada al metro perquè es pensava que era un pàrquing Saba. Encertadi amb el seu hit Waterloo. Waterloo, tot el programa l'hem fet allà. Waterloo, n'estem tots farts d'haver de pujar. Waterloo, això de l'exili és un gran marron. Waterloo, hem de distreure amb Puigdemont. Amb el número 4, la cosa més divertida que ens ha vingut de França des de la papada de Gerard Depardieu. Manuel Valls amb el seu Poupée de Cirque. Vaig per Barna a buscar el vot i vull anar fins a Colón. Jo li pregunto amb ciutadà i em diu que estic a Camprodon. El número 3 és jove, és guerrera i no sé com coi es diu, la de la CUP! No em coneix ni ma mare, però no em podeu culpar. Ens van canviar les cares els 4 putos anys. L'assemblearisme és un superplom. Així doncs sols ens queda dir molts cops el nostre nom. Cup, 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 cup. El número 2 és polític, és forner, és escalador, és bomber, és el Leonardo da Vinci del PP, Josep Bou! 1, amb un persiana. 2, dic 10 cognoms. 3, noi de la mare. 4, apago el foc. Balla friqui friqui, balla friqui friqui, balla friqui friqui, balla friqui friqui. I arribem al número 1, un partit nou que arriba amb ganes de posar ordre a l'independentisme, Jordi Graupera! Soc en Graupera, no surto a la premsa, fills de puta. Vinga, aquí tampoc sortiràs, fora. I fins aquí el repàs d'aquest espectacle lamentable. Marxo, que tinc el cavall en doble fila. Hala, adeu, cuquis! Mua!